Després d'un matí molt intens, avui cap vespre han continuat les cues a Son Espases per demanar el certificat Covid. A l'hospital de referència s'han obert 3 línies més per obtenir el document. Arran de l'ampliació de l'ús del certificat Covid, són moltes les persones que ara mateix el reclamen. De fet, d'ençà de divendres se n'han expedit 99.000 arreu de les Balears. Tots els centres d'expedició estaran demà oberts. Bon vespre i salut. Ha confirmat a IB3 Notícies 2 nous casos de la variant Òmicron a Mallorca i, per tant, ja són 8 els positius detectats fins ara. I els dos darrers corresponen a contactes estrets de la família de 3 persones que havien donat positiu dilluns. La Conselleria de Salut assegura que tots els casos confirmats fins ara són importats. D'altra banda, la incidència acumulada de la Covid continua a l'alça a les Balears i especialment hi continua a Menorca. Ja registren 574 casos per cada 100.000 habitants. L'illa suma en 4 dies prop de 200 contagis més. I molts dels nous contagis es produeixen en la població menor de 12 anys. A les Balears, la incidència d'aquesta franja d'edat a 14 dies és de 400 casos, la més alta. Avui la Comissió Nacional de Salut ha aprovat la vacunació infantil. A partir de dilluns que ve arribaran a les diferents autonomies 1,3 milions de dosis de Pfizer pediàtriques per començar a vacunar a partir de dimecres. S'administraran a infants de 5 a 11 anys i, com els adults, rebran 2 dosis. Aquí a les Balears es començarà amb els 12 anys. Prop d'una quarta part de la població resident a Eivissa és estrangera i per això avui s'ha celebrat a Vila la primera jornada d'estrangeria que ha organitzat el Consell Insular. L'objectiu és ajudar a resoldre dubtes en la targeta de residència, que és un dels principals maldecaps d'aquest col·lectiu. Noves troballes al cementeri de Sant Colet, a Sant Manacor. S'han localitzat 15 cossos més a la fossa comuna número 3. A més dels cadàvers de represaliats de la Guerra Civil, han aparegut objectes que poden ajudar a identificar les víctimes. A Sant Colet s'han trobat més de 70 cossos i ara s'ha descobert una setena fossa. I fa just un minut que ha acabat a Palma la cerimònia de lliurament dels Premis Mallorca, que són de creació literària i també de fotografia contemporània. Aquesta gala s'ha fet al Teatre Principal i allà mateix hi ha Javi Pujol. Bon vespre, Javi. Bon vespre, així és. Ja s'han lliurat aquests Premis Mallorca, uns dels més importants del sector cultural de l'illa. S'han repartit més de 70.000 euros en premis i en guanyen la particularitat que la categoria de teatre ha quedat deserta i que entre els premiats només hi ha una mallorquina. D'aquí una estona en sabreu els noms. El temps d'esports, bon vespre. El Reial Mallorca acabarà l'any contra dos rivals directes i que ara mateix van per darrere a la classificació. Després de guanyar l'Atleti de Madrid, el conjunt vermell és 12 amb 19 punts. El Celta i el Granada posaran a prova el Mallorca en les dues jornades que resten del 2021 en el camí cap a la permanència. Els mallorquinistes tenen ara 7 punts de matalàs amb el descens. El Palmer Palma cerca fórmules per adreçar la ratxa de derrotes que acumula 9 en 10 jornades que l'han fet ser penúltima a la classificació i són en zona de descens. Cuando cambie la dinámica del equipo, yo creo que sí podemos pensar en optimismo. Lo que tenemos que estar es muy tensos y muy concentrados en el trabajo que estamos haciendo. I pel que fa al temps, molt bon vespre, avui ha estat un dia molt tranquil i un dia de temperatures suaus. De fet, hem arribat a màximes fins i tot per damunt dels 20 graus en alguns casos. Però això s'acaba. Demà el temps tornarà a canviar, tornarem a tenir l'altra cara de la moneda amb el vent, que tornarà a reclamar el seu protagonisme i tindrem baixada de temperatures i fins i tot també qualque plouda. Després ho veiem.